anem cap als estudis de Ràdio Montblanc a preguntar-li a la Gemma Bufies per què ho has escollit, Gemma Bufies, i a més estàs molt ben acompanyada. Bona tarda. Bona tarda. Doncs mira, et diré que normalment sempre la meva elecció és gent del territori, músics del territori, però avui pensant en l'Ismael, és un home una mica del Renaixement. I no sé, poder perquè som divendres, pensava en una pel·li d'en Woody Allen i m'ha vingut de gust jazz. Per tant, ja us he desvelat qui tenim als estudis. Ell és l'Ismael Porta, el coneixem a bastament perquè quan no ve per un nap, ve per una col. Ell és artesà, és escenògraf montblanquí, és director del Museu del Pessebre i Calvaris de Montblanc, de Catalunya, perdó, el Museu de Pessebres de Catalunya, però que és a Montblanc. També és president, exacte, és president de l'Associació de Gegants i Nans i president dels Pastorets. I avui ve aquí als nostres estudis perquè després d'una llarga trajectòria com a artesà, com a pessebrista, doncs sí, li serà reconeguda aquest ofici, no?, com a mestre artesà per la Generalitat de Catalunya el proper dia 31, dilluns que ve. Benvingut a Carrer Major, Ismael. Hola, bona tarda. Centrem-nos una mica en el tema perquè és això, és que amb l'Ismael pots començar parlant de pessebres i acabes parlant de qualsevol cosa perquè sap una miqueta de tot. Sí que has sigut moltes taulletes, el teu reconeixement acaba sent multidisciplinar justament per això. Explica'ns com ha anat. Suposo que és per això, perquè, clar, jo toco tot un munt de tecles i no sé si en toco cap de bé, però, bueno, suposo que és un reconeixement en la trajectòria de fa més de 40 o 45 anys ja que estic dins el món de l'artesania, dins la cultura popular i bé, suposo que quan ja et fan un homenatge així o ja estàs a punt de morir o a punt de jubilat, que és el meu cas. Vull dir, de moment tindràs el diploma de mestre artesà, això és un reconeixement, la feina està feta i és el que deies, perquè jo et vaig dir, home, són 20 anys, i tu vas dir, no, en són 40, però no us puc justificar. 20 és el mínim que demanen, però per optar a la carta de mestre artesà o el diploma, diguem, i jo ja en porto, ja dic, 40 o 45. I a veure, tampoc, jo en aquest cas vull agrair que no m'ho donen a mi, però gràcies a tota la gent que m'ha acompanyat a fer les coses, perquè evidentment sol, potser jo puc ser el cap visible, però dono gràcies, doncs, a tota la gent que m'ha acompanyat durant tota aquesta trajectòria. Expliquem una miqueta avui, com que el dilluns serà el dia oficialment del reconeixement, dia en què suposo que ens mudarem, baixarem a Barcelona, que tu ja vas dir, atenció, que no pot venir, perquè segurament aquí gairebé que es faria un autobús per anar-te a veure. Sí, i gent de Barcelona també m'han dit per anar i doncs, a veure, jo sé poca cosa d'això, vull dir, jo vam rebre la notificació, em sembla que us vaig dir que eren una vintena i no, són 12 els que ens donen el premi. Llavors, a més, també donen el Premi Nacional d'Artesania, que ho donen amb una senyora que és escultora, que la conec, a més, i no sé si en donen 3 o 4 més. Vull dir que... I llavors ens vam rebre una carta amb això, doncs, que només podíem portar 4 acompanyants per homenatjat, diguem. De mudat no hi posa res, jo no soc gaire de mudam, però bueno, hi haurem d'anar. I el que sí que em van dir que després hi ha molt bon pica-pica, perquè això econòmicament no comporta res, però doncs diu que després hi ha un bon pica-pica, doncs bueno, anirem. Explica'ns una mica, va, aquestes facetes, aquest reconeixement també te'l volem fer doncs, des de la ràdio, des del Camp de Tarragona, perquè al final és un ofici i a vegades són d'aquelles feines, no, que poder són molt invisibles, però que és allò, pedra rere pedra rere pedra, i tu n'has posat moltes de pedres a la cultura popular. Sí, i avui precisament parlava amb un noi, aquell noi que és ebenista d'aquí de Montblanc, l'Òscar, que diu que s'hi va presentar i li van denegar. I llavors jo li dic que, esclar, jo per dir una cosa vaig ser dels primers que vaig tenir la carta d'artesà, no de més. I llavors la tenia per 4 modalitats. La tenia com a escenògraf, com a pessebrista, com a pintor decorador i com a constructor d'imagineria. Després això van canviar, llavors els van posar professionals o divulgatives i a mi ja com que em van dir que també ensenyava els oficis i d'allò, doncs els van posar divulgativa. Vull dir que, bueno, llavors doncs vaig començar pràcticament fent la molassa. Vull dir que vaig sortir de l'institut de... No vaig sortir, encara estava a l'institut de teatre, que l'Ajuntament doncs l'any 81 va proposar de fer la molassa, que inclús jo tenia 2 mesos per fer-la, llavors l'havia de fer a base de caps de setmana. Inclús el fang encara el treia de la bòbila de l'Espluga, imagineu-se. De totxanes que eren sense coure i que hi havia pedres i que d'allò.
què va passar? Que de cap de setmana en cap de setmana, a mesura que anava construint el cap, hi havia més pes de fang, fins que va arribar un punt que quan vaig arribar el divendres amb el tren que anava més bé que ara, tampoc no és que anés massa bé, vaig trobar tot el fang a terra. I llavors vaig haver de demanar a l'alcalde que em fes una carta per l'Institut de Teatre perquè no es creien que estés fent això i que no fes campana, doncs conforme em donguessin com una mena d'excedència. Al final vaig presentar una fotografia i vaig continuar el curs sense cap problema. I després, a l'acabar això, vaig fer els nanos, també la rèplica dels nanos. A més, llavors, com a escenògraf no havia fet mai res, perquè jo resulta que quan vaig acabar escenografia em havia equivocat. Jo volia estudiar escenotècnica, però això només es feia a Itàlia, que a mi m'agradava més el mecanisme i tot això que no pas la part conceptual de l'escenografia. Llavors es va cremar l'antic teatre de la Passió d'Olesa, coneixia el fill del director de la Passió, que treballàvem junts a interpretació, i a partir d'aquí em va sortir la possibilitat doncs, de treballar amb els decorats de la Passió d'Olesa de Montserrat, que aquí vam aprendre molt, diguem, vull dir, tots els uns dels altres, perquè ningú sabia què es havia de fer, i l'únic que en tenia idea era el fuster, que era el cap de Tremoia, i aquest, doncs, es pensava que, clar, com teníem el títol, que qui sap què, ja li vam dir, si no sabem ni clavar un clau, molt bon sentit de la paraula. Però, bueno, i això va ser una molt bona experiència. Llavors, a partir d'aquí, doncs, ja vaig anar fent diferents coses, i amb els pessebres igual. Els pessebres havia començat amb 9 anys. Jo, els pessebres, doncs, fèiem el pessebre amb la meva mare i el meu germà, i clar, ja deien que el meu avi havia sigut dels millors pessebristes d'aquí de Montblanc, i llavors vaig anar a una exposició que el meu tiet pintava, diguem, els plafons del davant d'aquests diorames, que jo no sabia ni que era un diorama, on abans hi havia la caixa, i amb els 9 o 10 anys ja vaig començar a fer diorames. Vull dir que aquesta és una mica els inicis de tota aquesta trajectòria. A partir d'aquí, doncs, anar fent diferents coses, enredant-nos amb el Museu del Pessebre i tot això. Que, com jo deia, al principi he dit el Museu del Pessebre, però també és de Calvaris. Explica'ns aquests dos conceptes que s'hi troben. Bé, vull dir, això, precisament també quan estava a Barcelona, doncs anava molt a la biblioteca. Llavors, clar, m'interessava tot això del pessebrisme i d'allò, i veure si hi havia llibres antics i tot, i vaig veure, doncs, que per Setmana Santa els pessebristes, als anys 40 o 50, per la postguerra, es dedicaven a construir diorames de Calvari, que són escenes de la Passió, però amb figures de pessebre, diguem, del tamany de figura de pessebre. I això vaig pensar, però no n'he vist mai cap, és curiós i és una cosa que valdria la pena recuperar, perquè ja dic que estem parlant dels anys 80, 81, que ja no se'n feien, i llavors, doncs, a partir d'aquí vaig començar a encarregar figures de Calvari, fetes així a mà, i llavors, doncs, bueno, fins que vam completar la col·lecció, que va ser just quan també ja fèiem el museu, i vam dir, doncs, estaria bé poder exposar això pensant-nos que passarien sense pena ni glòria, i potser són la part més original que tothom ens diu que tenim al museu, perquè, clar, és una cosa que no està vista. I el fet de recuperar-ho, doncs, també, entre això, el fer el museu, suposo que la Generalitat també hi ha intervingut en què se'ns reconegui aquesta feina, perquè és l'únic museu de pessebres de Catalunya, que, a més, no estem ni com en museus, però suposo que així és una manera, doncs, també de reconèixer, doncs, la feina aquesta. Quan deia que ets un home una mica del Renaixement, no és tant també per tot el que has viscut i que aquesta entrevista es quedarà curta per tots els canvis, no? Fins i tot en l'ofici que has tingut la sort de viure. Jo et preguntava si no faries memòria, si no se't faria alguna exposició, ja així com per anar tancant l'entrevista. Tens previst que passi fer alguna cosa perquè tot aquest llegat teu d'aquests 40 anys, doncs, poder-lo transmetre? A veure, ja poc o molt, ja ens ho van fer al centre d'estudis, ja em van fer com un reconeixement, que allí inclús hi ha fotografies i allí surt bastant detallat. Clar, això ja fa 3 o 4 o 5 anys, ja no me'n recordo. Vull dir, clar, a partir d'aquí he anat fent més coses, llavors potser hauríem de fer una segona edició. Jo personalment, el problema que tinc és que ho guardo tot, però soc molt desordenat. Llavors, quan busco una cosa no la trobo, que precisament
amb això del mestre artesà, em van treure 5 punts perquè no havia aportat documentació dels anys 80. Però clar, si ho he de buscar, igual... El problema que tinc és que no tinc temps. Llavors, clar, fer aquestes coses, retrospectives i tot, potser quan me jubili, que també ho dubto perquè llavors tinc moltes coses per fer i encara necessito 200 anys més, però no ho sé, ja ho veurem. Igual sí, igual no, no ho sé. Ho tinc guardat. La veritat és que doncs a veure, fotografies i tot això ho guardo. t'anirem seguint, perquè ja saps que sempre la ràdio, carrer Major, quan fas coses, doncs hi som, molts cops ets notícia i des d'aquí doncs et volem felicitar doncs, per aquest títol, no? Aquest de mestre artesà que rebràs doncs, el dilluns. Enhorabona. I us ho agraeixo perquè també vosaltres formeu part doncs, d'aquest reconeixement. Vull dir que gràcies a vosaltres també s'ha fet públic i tot, que jo tampoc no... A veure, vull dir, clar, com que no sé ni què s'ha de fer ni què, i això de mudar, ara ja m'has fotut, ja m'has preocupat amb això. Va, ens ho expliques la setmana que ve i en farem notícia. Molt bé. Una abraçada. I també hi haurà el president, no? El president Illa. Sí, perquè ens donen el Palau de la Generalitat, vull dir que llavors, clar, això ja són paraules majores, però bueno, jo els hi portaré propaganda del museu, vull dir que... Clar que sí, Ismael. Gràcies, fins la propera. D'acord, gràcies a vosaltres.